Vilademuls s'ha llevat aquest dimecres amb més arbres tallats i caiguts als seus camins i boscos. Un veí de Bàscara que corria pel Puig de Sant Baldiri a primera hora del matí ha estat el primer en adonar-se que hi havia arbres caiguts tallant el pas i d'altres que estaven tallats però que encara no havien caigut, sent un perill per vianants i cotxes que poguessin passar pel camí. L'home ha alertat a l'alcalde de Bàscara i aquest s'ha posat en contacte amb l'alcalde de Vilademuls, Àlex Terès. El batlle de Vilademuls ha avisat els Mossos d'Esquadra, els bombers i els agents rurals i la Godzilla han cintat els accessos als camins perquè la gent no hi passés. Des del consistori asseguren que, igual que va passar fa unes setmanes, es tracta d'un acte vandàlic, ja que la tala d'arbres no ha estat per aconseguir llenya, sinó per malmetre l'entorn i posar en perill la seguretat, amb arbres tallats i a punt de caure. En total han trobat 4 arbres tallats i caiguts al camí que va des de Parets d'Empordà a l'església de Sant Baldiri de Galliners. En el mateix camí s'han descobert 5 arbres que tenien un tall sense acabar-se de fer.